molta gent sabrà, l'autoritat portuària està a punt de tirar endavant el dragat d'Esport de Mó amb el posterior abocament dels fangs que s'estreguin davant aquesta cala que estem veient aquí, davant la cala de Rafaleta, una milla nàutica, més o manco, davant aquest espai natural. Aquest és un tema polèmic, tant per les característiques que poden tenir els fangs d'Esport de Mó que puguin estar contaminats, com per l'efecte que l'abocament pot causar, un abocament tan proper a la costa, tan proper al litoral. No? Llavors, amb aquest vídeo intentem mostrar les parts que considerem essencials per entendre quin ha estat el procés que us du en aquest tema. No? Bueno, tot això comença l'any 2008, L'any 2008, l'autoritat portuària anuncia que vol fer un dragat de la part interior d'Esport de Mó, però es tracta d'un dragat diferent de les que s'han vingut fet periòdicament. És a dir, Esport de Mó sempre, tant en tant, s'han hagut de fer dragats per mantenir escalat, perquè quan hi ha pluges fortes, hi ha torrentades o de més, hi ha tota una sèrie de terres, no, de llims que arriben i que van colmatant esport i periòdicament s'han anat fent manteniment. No? Però en aquest cas és un tema diferent. En aquest cas, l'autoritat portuària no es tracta d'un dragat de manteniment, sinó el que vol aconseguir és augmentar un metro escalat que hi ha més o manco entre Silla Pinto i davant la Gessa, la part aquesta on operen els vaixells més grans, diguéssim. No? L'argument bàsic és que en aquest moment s'han d'entrar patrullers una mica més grossos del que entraven abans, com veu, la descàrrega d'un combustible abans se feia a Cala Figuera, ara se fa en el cos nou, l'estació naval, per tant els patrullers són un poc més grossos, s'han de calar un poc més, i també hi ha la voluntat de dur creuers una mica més grans i que per tant també pugui necessitar una mica més de calat. No? Bueno, el fet de que es vulgui dragar un metro per davall és un tema essencial per entendre la polèmica que s'ha produït aquí. Si mos imaginem que això que estem veient és Esport de Mó, això seria el nivell de la mà, no? Si poguéssim fer un tall imaginari, a nivell de contaminació ens trobaríem en tres grans etapes en Esport de Mó. Per una banda, hi ha la primera etapa que són els sediments històrics, des de la roca mare, quan se forma Silla, diguéssim, no? Amb els sediments que hagin pogut anar arribant sempre, però, com dic, a nivell de contaminació, després hi ha una segona etapa molt clara, que és quan comencen les activitats industrials, més o manco a mitjans del segle XIX. Quan Menorca i Mó especialment comença a tenir una certa activitat industrial, clar, són èpoques on no hi havia recollides d'aigües residuals cap a una depuradora ni res que s'hi semblés, tot això anava per en esport. I això va ser així fins al 1978, que és quan se va construir l'emissari submarí que treu les aigües fora de port. Diguéssim que d'aquestes dotzenes d'anys que van des que comencen les primeres activitats industrials fins a l'any 78, que això inclou la gran activitat bisutera que hi va haver a Mó als anys 60 i 70, per exemple, no? Bueno, doncs tots aquests abocaments industrials, que són els que poden tenir contaminacions especialment fortes de metalls pesants i coses així, el trobaríem dins aquest segment. No? I després hi hauria els 35 anys darrers que han anat passant, on no vol dir que no hi hagi contaminants, perquè hi ha activitat nàutica en esport, hi ha la central tèrmica, hi ha una sèrie de coses, però ja no hi ha abocaments, grans abocaments directes industrials. No? Llavors, el problema que ens trobem davant d'aquest dragat és que quan es diu que es vol calar, es vol augmentar escalat un metro, necessàriament agafarem els abocaments industrials històrics que ha tingut la població de Mó. Per tant, ens trobarem en tota la contaminació que s'ha anat acumulant les diferents capes de sediments que hi ha en Esport de Mó. I això és el que fa que des del punt de vista ambiental aquest tema agafi una consideració especial. Bueno, per tirar endavant aquest dragat,
l'autoritat portuària va encomanar a una empresa, una consultora ambiental, l'any 2008, va encomanar el que es diu una caracterització de sediments, una anàlisi dels diferents sediments que es porta molt, i aquesta anàlisi se fan segons els criteris del CEDEX. El CEDEX és un organisme oficial, un centre d'estudis, que assessora tant en el Ministeri de Foment, que seria el ministeri competent en esport de moc, com sabeu, esport de l'Estat, com també en el Ministeri de Medi Ambient. Bueno, el CEDEX va elaborar unes recomanacions, un document de recomanacions de com s'ha de gestionar els materials de dragat d'esports de tot Espanya, no? D'esports de l'Estat, com a mínim. Els criteris del CEDEX, amb això, te diu, bueno, pues has d'analitzar el nivell de contaminació que tenen els diferents sediments i marquen, diu, es cataloguen en tres categories, diguéssim, no? La primera categoria serien zones que tenen una contaminació nul·la o insignificant, poca contaminació, i que, per tant, es podrien abocar lliurement per la mà. A partir de que tenen un cert nivell de contaminació, el que diríem contaminació moderada, es poden abocar a la mà, però s'han de fer de forma controlada amb una sèrie de requisits previs. I si ens trobem amb materials de categoria 3, que això ja són concentracions elevades de contaminació, diu el CEDEX que han de ser aïllats de les aigües marines, o bé s'ha de fer un tractament previ de descontaminació. Aquest centre d'estudis ofereix uns paràmetres per cada tipus de metall pesat, no? En el cas del mercuri, diríem, bueno, per davall de 0,6 estaríem a nivell 1, per tant serien aquests nivells que es consideren insignificants, que es poden tirar lliurement a la mà. Entre 0,6 i 3 estaríem a nivell 2, per tant se'ls pot abocar però amb una sèrie de condicions, i a partir de nivell 3, a partir de 3, això serien 3 mil·ligrams per quilo, aquestes unitats són mil·ligrams per quilo, a partir de 3, en el cas del mercuri, ens trobaríem amb uns materials que ja no se poden posar en contacte amb el medi marí, sinó que s'han d'extreure i s'han de descontaminar en tot cas. No? Bé, el mateix que passa amb el mercuri, doncs ens ofereixen els paràmetres a tenir en compte, en el cas del plom, del crom, cadmi, coure, zinc, níquel, arsènic. Molt bé, llavors és l'any 98, aquesta empresa contractada per l'autoritat portuària fa una catalogació dels fangs d'esport de Mont i ens ofereix aquests planos, perquè ens situem, això seria Silla Pinto i això és Colarse, aquí hi hauria la Gesa. Bé, doncs ens va donant per cada tipus de metall pesant on hi ha més concentració de contaminació, no? En aquest cas és níquel, com podeu veure, això seria la taula de més a manco, les concentracions més principals estan aquí a Secularse, que tot aquí hi ha puntes per aquí enmig que també donen certs nivells de níquel, no? Això serien els policlorurs bifenils, un altre tipus de contaminació, aquí veiem una taca que destaca molt respecte de les altres, d'alt nivell de contaminació, i hi ha una escala més mitja, trobaríem per aquí per davant l'estació naval i per aquí d'hora. Amb el coure fan el mateix, coure tenim sobretot a la Colarse, tot i que també hi ha alguna taca davant l'estació naval i una petita llengua que surt aquí. El cas d'esplom, per exemple, marca una zona especialment contaminada que destaca damunt les altres, que és aquesta llengua que surt aquí. Això, perquè ens situem, seria el moll de l'estació marítima, l'edifici de l'estació marítima, que ha estat transmediterrània molt d'anys. Aquí on comença el moll aquest és quan hi ha aquesta concentració de plom. En el cas del mercuri, també tenim la zona més contaminada, coincideix amb la de plom, aquest espai d'aquí davant, de vora l'estació marítima, però bueno, les zones aquestes, déu-n'hi-do, també tornem, trobem-nos aquí una certa contaminació de vora l'estació naval i aquí davant Gesa. Bueno, aquest estudi de l'any 98 arribava a la conclusió de que els fangs d'esport de Mont estaven tots a nivell 1, que per tant es podien tirar lliurement a la mà sense problemes. El que passa és que des del cop vam analitzar l'estudi i vam detectar que en les sumes del mercuri hi havia algunes mostres que en tots de sumar s'arrestaven. Això era un error. I que quan es corregia aquest error, els fangs passaven de nivell 1 a nivell 2. Per tant,
tirar lliurement a la mà, sinó que en tot cas s'havien de tirar amb una sèrie de condicions prèvies. Bueno, aquest error, el GOP el va comunicar per escrit a l'autoritat portuària, el va donar a conèixer, i efectivament l'autoritat portuària, el mes de febrer de 2010, va reconèixer que s'havia produït un error i que es faria un nou estudi per caracteritzar els fangs d'Esport de Mó. Veïdor, aquest nou estudi s'encomana el 2011, a finals del 2011, i ho fa una empresa diferent de la que ho havia fet abans, encarregat per l'autoritat portuària. Aquí ens mostra la zona que pensen dragar, va de Silla Pinto a davant Gesa, com veig la part interior de la colarça que no es vol tocar, i aquesta zona, que seria la que està marcada en verd, més o manco ocupa un espai de 200.000 metres quadrats, que com que es vol augmentar el dragat amb un metro de calat, per tant serien que es pensen extreure uns 200.000 metres cúbics de materials. No es coneix cap altre cas que s'hagi produït un dragat d'aquesta envergadura en Esport de Mó. Aquesta zona que queda aquí sense marcar en verd, entenem que és que ja té prou calat i per tant no la volen dragar. Però en tot cas estaríem ratllant de sota un volum molt gros, que significaria augmentar escalat amb un metro, que per tant dels materials que surtin aquí sortiran els materials històrics de tota l'època industrial que ha viscut Mó. Val, aquesta zona que es vol dragar, i per fer aquesta caracterització de sediment, per fer aquesta analítica de contaminació, el que es fa és dividir l'espai en quadrícules i cada quadrícula s'agafa mostres. En aquest cas, les mostres s'agafen d'una manera diferent a l'estudi del 98. Una de les crítiques que va tenir l'estudi del 98 per part de les universitats era que les mostres s'agafaven només en els 15 primers centímetres. Clar, i es vol dragar un metro. Llavors les universitats van dir, si vostè vol dragar un metro, hauria d'analitzar el que troba al llarg d'un metro. No basta analitzar els 15 centímetres. Aquest nou estudi del 2011 analitza un metro sencer, i llavors el que fa és, per exemple, d'aquesta quadrícula del nombre 1, diu mostra 1A. Mostra 1A significa que és de 0 a 25 centímetres. Se mostra 1B seria aquí mateix, però de 25 a 50. I el mateix, de 50 a 75 i de 75 a 7. Cada mostra d'aquestes té 4 submostres en funció de la profunditat. I això vindrien a ser resultats que extreu aquest estudi de 2011. Mercuri, cadmi, plom, coure, zinc, crom, níquel i arsènic. Totes les quadrícules que apareixen en blanc vol dir que la concentració que ha sortit de contaminació estaria dins el nivell 1 del CEDEX, per tant serien aquests materials que es poden tirar lliurement a la mà. S'esquistant amb aquest marron carabassa estarien dins nivell 2, per tant són nivells que es poden tirar a la mà en tota una sèrie de condicions, com veiem en les cases d'escoure la majoria de mostres estan en nivell 2, i amb el plom en surten unes quantes, i després tindríem aquest nivell morat que ja són zones que estan de nivell 3, és a dir, altament contaminades, que no es poden posar en contacte amb la mà. Com veus, en el cas de mercuri, totes les mostres són o de nivell 2 o de nivell 3, no hi ha mostres de nivell 1. Per tant, el nivell de contaminació de mercuri és alt en Esport de Mó. Vale, com es procedeix, però llavors, en aquest estudi? Segons es criteris que dona el CEDEX, s'ha de fer un procés de normalització, que es diu. Això és, agafant les mostres, els ordenam de menys contaminades a més contaminat, se van sumant i se fan una espècie de mitges. I d'aquest procés de normalització, és a dir, de mesclar tot això i treure una mitjana, aquí com podeu veure, diu, en el cas d'esplom, diu, se fa la normalització, i a pesar que hi ha algunes mostres de nivell 2, el conjunt queda en categoria 1 després de la normalització. D'acord? Tant aquesta contaminació la tenim, però com que la barrejam amb altres manco contaminades, doncs el nivell de contaminació proporcional baixaria. En el cas d'escoure, la majoria de mostres són de nivell 2, fan també aquest procés de normalització i de mescla,
i els hi queda de categoria 2. Per tant, es podrien abocar en condicions. I amb els mercuri, que són o de nivell 2 o de nivell 3 tot, amb aquest procés de normalització els hi queda, doncs, amb una mitjana de 2,27, i recordem que el mercuri, segons els criteris dels CDECs, a partir de 3 passaria a ser d'un nivell que no es pot tirar la mà. Per tant, la contaminació aquesta hi és, com és evident, però com que fem una mitjana, diguéssim, no? El resultat final quedaria rebaixat a categoria 2, també. Bueno, això serien els resultats que sortirien, no? Però no tot seguim analitzant com s'ha fet aquest estudi i detectam una sorpresa. Veiem que aquí, quan es diu com s'han agafat les mostres, tota la zona que es va allargar, en el cas del mercuri, classificació normalitzada de les mostres contaminades per mercuri, en la primera capa, que és de 0 a 25 centímetres, veiem que tot el que està en groc pàl·lid diu que s'ha fet, no hi ha anàlisis, sin anàlisis. Això vol dir que aquí no s'han agafat, no s'han analitzat el nivell de contaminació. Clar, si recordem l'estudi fet 2 anys abans, el 98, 3 anys abans, recordeu que aquí us sortia aquesta llengua altament contaminada de mercuri, de vora l'estació naval, de vora, perdoneu, de vora l'estació marítima, just aquí. Llavors, si comparam, això seria aquesta punta d'aquí, seria aquest espai d'aquí, resulta que no s'ha analitzat ni la primera capa, ni la segona capa, ni la tercera capa, ni la quarta capa. És a dir, tot el metro aquest que es vol dragar d'aquí, no hi ha analítiques fetes de nivell de mercuri quan era la zona que sortia més contaminada 3 anys abans. I el mateix ens passa amb el plom. Si recordem, l'estudi del 98, el plom us deia que aquí hi havia una concentració elevada de plom, que destacava clarament respecte de l'altre, en el mateix punt, davant l'estació marítima. Idò, això és la primera capa de plom, i veiem que aquí sí, en anàlisis. La segona capa tampoc, la tercera capa tampoc, la quarta capa tampoc. Tant, nosaltres discutim per què no s'incorporen anàlisis a una zona que 3 anys abans sortia com l'espai més contaminat per mercuri i per plom de tota la zona que es vol dragar. Si ho comparam gràficament, veurem que tota la part que està en vermell és la zona que es vol dragar aproximadament, i la part que està en negre seria la zona que no s'ha analitzat. I ho superposam damunt els resultats del 2009 i veiem que aquesta zona especialment contaminada per mercuri queda sense analitzar. No s'han incorporat els resultats d'aquesta contaminació a l'estudi que s'ha fet ara. I el mateix ens passa amb el plom. Aquest espai que estava especialment contaminat no s'ha fet anàlisis. Bueno, quan intentem veure per què no s'han fet anàlisis, ens trobem en que un dels criteris del CEDEX, aquest centre d'estudi que és el qui marca una mica la manera de fer els estudis, materials allargats, diu que en ausencia de fuentes apreciables de contaminación, los materiales de dragado pueden quedar exentos de caracterización si es compleixen alguns dels criteris que a continuació se detallen. Fixeu-vos que diu en ausencia de fuentes apreciables de contaminación. Bueno, nosaltres creiem que havent-hi un estudi 3 anys abans que te marcava que era la zona més contaminada amb mercuri i plom, hi ha fuentes apreciables de contaminación, no? Però bueno, deixem de banda això. Els criteris que te marquen a continuació te diu que se podrà deixar d'incorporar-se en l'analítica si el material està composat quasi exclusivament per arena, grava o roca. Dit d'una altra forma, els contaminants, segons els criteris del CEDEX, se concentren, els contaminants de metalls pesants, estem parlant sempre, es concentren sobretot a les parts més fines, en els llims i les argiles. Llavors, si no hi ha un 10% de materials especialment fins, les probabilitats de que hi hagi contaminació són molt poques i, per tant, no val la pena fer aquesta anàlisi. D'acord? Bueno, llavors hem de deduir que
tota aquesta zona que no s'ha analitzat, no hi ha un 10% de materials fins, no? Tot i que 3 anys abans, amb els mateixos criteris del CEDEX, sí que sortien fangs aquí, perquè se va analitzar tot. Bueno, però la sorpresa és que quan miram les dades de la pròpia empresa que ha fet aquest estudi de 2011, la mostra, el nombre 15, que és aquesta zona que coincideix amb màxima contaminació de mercuri i de plom, aquest punt nombre 15 mos diu, la mateixa empresa mos diu, que de llims i argiles, que és la part més fina de tots els tipus de materials, hi ha un 14%. Per tant, més d'un 10%, que és el que demana el CEDEX. Bueno, doncs el GOP van presentar un escrit davant del Tribunal Portuari dient, miri, detectem aquí un error que m'ho sembla molt greu. No s'ha analitzat el punt nombre 15, ni en mercuri ni en plom, que era la zona que sortia més contaminada de tot, i a més aquí diu que sí, que efectivament que hi ha més d'un 10% de materials fins. Per tant, demanem que s'incorpori, que es faci anàlisi, que s'incorpori, que s'assumin a veure quins resultats ens donen de mercuri i de plom. La resposta d'autoritat portuària va ser dir, a l'empresa ens diu que aquesta dada és un error tipogràfic. Aquest 14% és un error tipogràfic. Aquest dibuix d'aquesta columna que marca les zones més fines de llims i argiles també és un error tipogràfic, que per tant aquesta zona no s'ha d'analitzar i que per tant resultats dels estudis són bons. Bueno, anem a veure ara l'altra problemàtica que tenim amb aquest estudi, i és que tots els fangs aquests se volen abocar davant la costa de Sant Lluís, com dèiem abans, no? Prop de la Cala Rafaleta, una milla nàutica més o maco. Dins aquesta zona, que és prou ampli, com podeu veure, bueno, se suposa que perquè això s'extreu d'aquí dins el port, amb una barca s'atragina fins aquí, i en la barca en marxa obren les comportes i van abocant tots els materials, no? Per tant, ha de ser una zona una mica gran. Bueno, aquesta zona, que té una profunditat més o maco de 53 metres, sabia que es tracta d'una zona ja alterada com a conseqüència d'anteriors abocaments, que per tant era una zona sense massa interès ambiental, no? Era una zona que ja s'havia emprat anteriorment i que per tant és una zona degradada. Bueno, resulta que l'organització Oceana, el GOP va contactar amb Oceana, que és una ONG dedicada a ensenyament d'ambient com el GOP, però Oceana és d'àmbit internacional, és una organització molt potent que es dedica a treballar a la mà, i ells tenen una important capacitat d'investigació també, no? Llavors, bueno, ells estaven preocupats també per saber que es volien tirar aquest tipus de fangs a la mà, perquè ells consideren que estan massa contaminats, i llavors es van dir que Oceana enviaria un equip destinat a analitzar la zona d'abocament, no? Un equip de professionals, experts, amb equips de filmació i demés, van estar tota una sèrie de dies fent immersions i fent un inventari dels valors que hi ha a la zona que l'autoritat portuària vol abocar. D'aquest treball va sortir una publicació que la podeu trobar a la pàgina web d'Oceana, on diu quines coses s'han trobat en aquest espai, la zona elegida per abocar els fangs d'Esport d'Amunt. La zona que s'analitza, podeu veure aquests cercles, és qui marca l'autoritat portuària, i llavors ells van fer tota una sèrie de prospeccions aquí dintre per veure quins resultats donaven. I bueno, els resultats que donen, per sorpresa nostra, és que hi ha presència d'hàbitats de grans valors ecològics i que estan protegits pel reglament de pesca del Mediterrani. Hi ha una zona d'arena, hi ha una zona de mairl i hi ha una zona de coralígen que es consideren hàbitats sensibles i essencials. Des del punt de vista d'espècies, també hi ha espècies protegides o que estan proposades per protegir, diferents espècies que es consideren, doncs, espècies d'interès, relictes, que els convenis internacionals o la legislació estatal diu que s'han de protegir, i també hi ha espècies d'interès comercial, carrotjos, llenguats, serrans, hi ha pops, sípies, diferents tipus d'escopinyes, etc. Per tant, espècies que s'empren com a activitat comercial, no? Bueno, aquesta informació de que és un espai no degradat,
mesura que s'ha anat escampant, s'ha conegut una notícia que es vol abocar allà, també s'ha pogut confirmar per a part d'altra gent que treballen a Sant Lluís, que fins i tot empren aquesta zona com a espai per activitats turístiques submarines, que confirmen que això no és una zona degradada en absolut. Com us deia, Oceana va gravar també una filmació que la podeu trobar a la seva pàgina web, també està penjada en el Facebook del GOP, on en un minut i mig se pot veure algunes de les espècies que s'han detectat en aquest espai, que ara se vol, té que ser la destinació d'aquests 200.000 metres cúbics de fangs d'Esport de Món. Val. I les gestions que va fer Oceana van servir també per una altra cosa que ha estat molt significativa. Oceana va aconseguir un informe que havia fet l'Institut Espanyol d'Oceanografia, que és un institut dedicat bàsicament a investigació també de caire científic. Resulta que el 30 de març de 2012 havia emès un informe que no estava dins l'expedient d'autoritat portuària. L'autoritat portuària no havia incorporat aquest informe dins el seu expedient que va sortir a exposició pública. I és un informe realment significatiu perquè aquesta gent adverteixen que a més dels criteris del CEDEX hi ha altres criteris de gent que ha treballat amb contaminació, no? I que diuen, bueno, segons els criteris d'altra gent, no seria recomanable fer l'abocament d'aquests sediments a la mà. Diu, aquesta gent empren altres paràmetres de contaminació, i si féssim cas de les recomanacions d'aquesta gent, aquests fangs no s'haurien de tirar a la mà. És interessant remarcar el que diu aquí l'Institut Oceanogràfic, que diu que una vegada abocats a la mà, els materials pesants, els metalls pesants, no se degraden, sinó que persisteixen indefinidament. Poden ser filtrats per algues o invertebrats filtradors, que són sediment d'altres organismes de major tamany, i així successivament fins a nivells tròfics superiors i fins a recursos pesquers. És a dir, quan un peix gros es menja un peix petit, acumula la contaminació que aquell peix petit tenia, i si es menja 10 peixos petits, acumula 10 vegades aquella contaminació. Els metalls pesants, diu, al igual que altres contaminants, se van concentrant a mesura que s'ascendeix per la cadena tròfica, podent arribar a magnificar-se fins a 10 vegades respecte als valors que s'obtenen en el medi. És a dir, a mesura que això s'incorpora a la cadena tròfica, la contaminació va augmentant, i com tothom sap, dalt de tot de la cadena tròfica hi ha l'espècie humana. Per tant, els contaminants que s'aboquen a la mà acaben tornant a l'espècie humana en forma de peix, de marisc o del que puguem extreure de la mà. Bueno, també recorda l'Institut Oceanogràfic que es va fer un estudi per part d'un grup d'universitat en Esport de Mó, on les concentracions de plom i de zinc eren bastant superiors a el que mostra l'informe fet darrerament per autoritat portuària. I per tant, bueno, també són coses a tenir en compte a l'hora de decidir si això s'ha de tirar o no s'ha de tirar a la mà, i que la informació que donen del punt d'abocament es considera que no és adequada perquè ja és una feina molt superficial feta, no? I demana que això se detalli amb més detall. No? Bueno, les gestions d'Oceana també van permetre un altre pronunciament interessant que tampoc estava dins l'expedient que l'autoritat portuària va treure a exposició pública, que és un escrit de la Confraria de Pescadors de Mó, fet també el mes de març de 2012, on la Confraria de Pescadors de Mó recorda que hi ha 7 de les 23 mostres analitzades que presenten nivells alts de mercuri, que això són sediments de nivell 3, i que en la informació que donen no se sap això quin volum de sediment contaminat representa, però que es creu que no seria recomanable abocar aquests sediments a la mà. També diu que l'estudi del punt d'abocament no queda clar quin serà l'efecte sobre les pesqueries artesanals de la zona, que necessitaríem un pla més detallat,
i que amb el pla de seguiment de vigilància reconeix que hi ha poca informació respecte d'altres comunitats que puguin ser importants. Fa un mes i mig o així, ja dins 2013, la Confraria de Pescadors, quan Oceana va donar a conèixer aquest informe, la Confraria de Pescadors va sortir dient que ells sí van manifestar tota aquesta preocupació, però que ara ja no la manifestarien. No sabem en què ho veig aquest canvi de criteri, perquè els resultats de l'estudi segueixen sent els mateixos que eren en el 2012. Per tant, ens trobem aquí davant un projecte que és de dragar esport. Convé remarcar aquí que ni el GOP ni Oceana en cap moment s'han oposat a dragar esport i sempre han manifestat en els seus comunicats que estan d'acord en que se dragui esport. Esport és una zona especialment humanitzada i hi ha una sèrie d'activitats que s'han de fer dins d'esports. Per tant, suposició no és que es dragui esport. La discussió que tenim aquí és si aquests sediments, o si el manco tots aquests sediments, s'haurien de tirar a la mà. Lògic seria intentar separar com a mínim les parts fines, que és allà on se concentra la contaminació, que es pot fer amb una draga succionadora, això, treure les parts fines com a mínim de les zones que es veuen que estan més contaminades i evitar que tornem a reproduir en el 2013 errors que es van cometre des del segle XIX fins al 1978, quan la gent ni tenia la consciència ambiental que tenim ara, ni els coneixements, ni la legislació ambiental que tenim en aquests moments. No? Els abocaments històrics dins l'esport són errors històrics que es poden corregir quan se fa un dragat d'aquest estil, però si agafem aquests fangs i els tornem a tirar lliurement a la mà, el que feim és que en el 2013 reproduïm aquest error. No? Per tant, una primera discussió és si aquests fangs o una part d'aquests fangs s'haurien de separar abans de ser tirats a la mà. L'altra cosa és que la zona on se vol abocar està molt a prop de la costa, a zones on se fan activitats turístiques submarines, i a una zona que està perfectament conservada. Llavors, hi ha que posar damunt la balança i hi ha que ser conscients de que es vol dragar esport per facilitar unes activitats econòmiques, descàrrega de combustible i nous creuers, però que podem, per contra, podem causar una problemàtica ambiental degradant una zona que ara està ben conservada, una contaminació que si té els nivells que alguns pensem que té serà irreversible, i a la vegada, sobretot, un efecte econòmic sobre la imatge turística de Menorca. La imatge d'un barco tirant fangs, que són molt polèmics, que si no són contaminats estan en els límits de la contaminació, veure com se tiren a una milla de la costa de Sant Lluís aquests fangs, creiem que farà molt de mal a la imatge turística de Menorca. Menorca reserva de biosfera des de l'any 93 i la majoria de gent és conscient de que l'estratègia turística de Menorca és diferenciar-se d'altres bandes precisament per la conservació ambiental que té. No? Per tant, creiem que és un tema que s'ha de pensar molt bé i que tothom ha de ser conscient del que està en joc amb aquest projecte de dragat. Moltes gràcies.